concerts, exposicions i una gran oferta cultural per a celebrar la 15a edició de Cabanyal Portes Obertes. La plataforma Salvem el Cabanyal, amb ambient festiu però reivindicatiu, ha volgut conscienciar la gent de la importància de mantindre un barri sencer, unit, rehabilitat i viu. Aquestes 15 portes obertes, el que hem volgut ha sigut sumar, no? Que és un aniversari molt important, 15 anys de resistència al barri, i el que hem volgut ha sigut pues, que sumar a tots els col·lectius, a el que són totes les posicions diverses que hi ha al barri i que tots estem lluitant perquè realment el barri permaneixi sencer i viu i que tinga una rehabilitació sense destrucció. Sílvia i Nacho són dos joves enamorats del barri que han apostat per quedar-se, comprar una casa, rehabilitar-la i fer la seva vida al Cabanyal. Vivien de lloguer, així al costadet, i ens va agradar tant que decidirem apostar pel barri i comprar una casa i arreglar-la. La casa era completament diferent, així tenim el menjador, però la casa tenia distribució antiga. La casa tenia així un rebedor, la casa n'hi havia ahí un mur, així tenia una segona porta. Tot això ho llevarem per a deixar així més amplitud. L'edició d'enguany de Portes Obertes l'han dedicada a José Luis San Pedro. Va ser pues, una solidaritat per part de José Luis San Pedro, que sempre està recolzant la problemàtica del Cabanyal. Crec que ell era una persona molt generosa, que ha fet diverses manifestacions favorables a lo que era la problemàtica del Cabanyal i una solidaritat incondicional per a, en els veïns del barri. Amb aquestes activitats, la plataforma vol mostrar el potencial de futur que té este barri com a mariner i conscienciar la gent contra la prolongació de Blasco Ibáñez a la mar. Serà un pla completament especulatiu que enderrocaria 1.651 vivenda, tallaria el Cabanyal, que és un conjunt històric, per la meitat.